El Palmarena va viure ahir una nit de bàsquet al màxim nivell. El Palma Air Europa es va presentar davant la seva afició jugant el trofeu Ciutat de Palma davant un conjunt històric de l'ACB com és la CEFA Estudiantes. Unes 2.000 persones varen gaudir del partit i varen animar a l'equip mallorquí durant tot el duel. A la pista, la diferència entre els dos equips va ser tan gran que el conjunt de Matías Sardà va perdre aquest compromís per 59 a 91. Quan un equip és capaç de fer-te cistelles tan espectaculars com aquesta o com aquesta altra, poques coses pots fer. Des del primer segon, la CEFA Estudiantes va demostrar que era un equip ACB i no va tenir pietat del Palma Air Europa. A la bancada, Matías Sardà es desesperava, no donava crèdit a la poca intensitat de joc del seu equip i al descans el resultat no deixava dubtes de la superioritat dels madrilenys. 27 a 51, reflexava el marcador, cosa que va provocar les crítiques de l'entrenador del Palma cap als seus homes. Pues sí, la primera part l'esborraré automàticament de la meva memòria i quan m'adonguin el vídeo la primera part no la veuré. Perquè crec que s'han de fer passes endavant i jo me quedo en la segona part, vull dir, qualque dia competirem 40 minuts, avui no hem competit 20. L'afició tampoc estava massa contenta amb el joc de l'equip. Un poquito aburrido, está jugando muy bien el estudiante, falta un poquito de fuerza. Bastant fluixet el Palma. No, hombre, de l'ACB. Jo, de l'ACB, però de totes maneres crec que podria donar un poquet més de... El veig que li falta molt encara. Són altres diferències. Bé, me'n venia més il·lusionat. Ara, a veure més la segona part què passa. Després del descans, el guió no va variar massa, però els de Xus Vidorreta van aixecar un poc el peu de l'accelerador i van permetre entrar en el partit al Palma Air Europa. Però la diferència era tan gran que només van poder maquillar una mica el resultat. Derrota final per 59 a 91. Però s'ha de destacar la bona actuació de Bill Jarveski, el pivot estoni dels mallorquins, que va ser el màxim anotador del seu equip amb 12 punts. L'entrenador de l'Estudiantes va lloar l'entrega dels jugadors del Palma. Pero lo que sí me ha dado la sensación de que es un equipo que sabe a lo que juega, que tiene dureza a nivel defensivo, que eso es muy importante, que sabe cómo apretar el partido, cómo darle al rival, dotar al rival de más dificultades a medida que avanza el encuentro. La CEFA Estudiantes se'n va dur al trofeu de campió i ara el Palma Air Europa continuarà la seva pretemporada a Castelló, on intentarà polir els seus errors per arribar en òptimes condicions a l'inici de la temporada.